Ara sí. Ara el que toqui. Ja. No, saps la primera que fèiem, aquesta que t'he dit aquí. Sense estar. Això és un. I ara toquem així. El gafes, no el gafes. Sí, però antes, la primera la feien... M'anava molt amunt, perquè veus. La primera que fèiem era aquella. O que era molt tard. Sí. Per això ho van tocar molt d'anys, no? Sí, sí. Ara no, ara és més aquesta. Vale. Però tu el que deies és que començaves baix i després el pujaves. Sí. Feu, com ho començaves. Saps la primera estrofa? Sí. Ara ve alt. No, m'he equivocat. Bueno, és igual. Vale, però no és que tu pujassis després els solistes, no, siguis així. Quan cantaven que eren joves, Cantava aquí. Vale, en aquest.